Hola a tothom, benvinguts a un nou vídeo. Avui us porto a un dels meus llocs preferits de Corea, que és Gyeongju. Aquesta ciutat no és tan sols un poble perdut a Corea, sinó que és el bressol d'una història gloriosa que s'estén més enllà de 1000 anys. Gyeongju va ser la capital del poderós regne de Silla, aquí a Corea, i avui entendrem per què se la coneix com el Museu sense muralles. Ja estem al bus. Aquest bus ens ha costat més barat. Baratos? Ah, sí? Jo dic Jura? barat. Ah, jo dic econòmic. Ai, ara em fas dubtar. Bueno, aquest bus ens ha sortit més barat i el tren és més car. Molt més còmode el bus. Mira, quant espai. Les pastilles a Corea. Otro nivell. Les pastilles se suposa que n'hi ha una que et fa dormir. El bus dura 3 hores, però em fa por que a l'efecte de dormir em duri més. Llavors tindrem un problema, perquè jo no vull estar dormida a Gyeongju. Després de deixar les nostres maletes i menjar una mica, vam anar de camí a la nostra primera parada, però ens vam topar amb una campana del regne de Silla i això és el que fa Gyeongju tan especial i és per això que se la coneix com el Museu sense muralles, perquè cada passa que fas, a cada lloc que vagis, però et trobaràs amb fragments de la història enmig d'edificis moderns i les botigues actuals. I ara sí, la nostra primera parada és el Parc Tumuli, o el Parc dels Túmuls, que és un dels llocs més emblemàtics de Gyeongju. Passegem per aquest parc, que el recorregut dura uns 30 minuts sense parar. A cada 10 passes et trobes un túmul, i 2 més, i aquest també, i un altre. Però és que aquests impressionants turons verds no són tan sols turons, sinó que són tombes reials on reposen tant reis com nobles del regne de Silla. Moltes han quedat intactes durant segles, custodiant tresors que motiven a futures excavacions arqueològiques i d'estudis científics. L'única tomba que actualment es pot entrar és la famosa tomba de Cheonmachung, o la tomba del cavall celestial, on s'han descobert veritables tresors, incloent-hi corones d'or, armes cerimonials i molts estris per cavalls també fets d'or. El fet que hi hagi tants elements que ens recordin els cavalls es deu a la creença que els reis ascendien al cel muntant un cavall, simbolitzat també per la pintura d'un cavall alat trobada dins la tomba. A més, aquests tresors ens mostren la influència de la ruta de la seda al regne de Silla, ja que entre els objectes descoberts hi ha peces que provenen de llocs tan llunyans com el Japó, la Índia i fins i tot els països balcans. Després de tanta història i de caminar pel parc, vam necessitar un petit descans de la calor i vam decidir parar en una cafeteria superbonica per relaxar-nos una mica. I finalment, quan ja es va fer fosc i vam acabar de sopar, vam visitar l'observatori Cheomseongdae, que és un dels llocs més emblemàtics també de Gyeongju. Aquest observatori, construït al segle VII durant el regnat de la famosa reina Sondeok, és el més antic d'Àsia que encara existeix actualment. Els 27 nivells de pedra podrien simbolitzar els 27 reis de la dinastia Silla fins al moment de la seva construcció. Cheomseongdae no només servia per observar les estrelles, sinó també es feia servir per predir canvis estacionals i fer càlculs agrícoles, demostrant la seva importància en la vida quotidiana i espiritual de la ciutat. I la veritat és que recomano molt venir-hi de nit. Després de tenir la millor sort del món i agafar un bus que passa cada 2 hores, ens dirigim a la següent parada. Després d'un trajecte de 50 minuts, arribem al temple de Bulguksa. S'ha posat a ploure
però cap de nosaltres porta paraigua. Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO, construït al segle VIII, aquest temple és una obra mestra de l'art i l'arquitectura budista. De fet, el budisme va arribar a Gyeongju des de l'Àsia central a través de la ruta de la seda i Bulguksa és un exemple espectacular d'aquesta influència. Malauradament, durant les invasions japoneses del segle XVI, moltes de les estructures originals del temple van ser destruïdes. No obstant això, Bulguksa va ser reconstruït amb gran atenció al detall durant el segle XX, seguint els dissenys originals. Actualment, el temple conserva la seva majestuositat i és un dels llocs més importants de Corea per experimentar l'essència del budisme i la història de Shinla. Efectivament, s'ha posat a ploure, no tenim paraigua. Seguidament, a pocs minuts del temple de Bulguksa, tot i que hem de tornar a agafar un bus, tenim la gruta de Sokguram, també Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO. La gruta està formada per blocs de granit encaixats de manera tan precisa que no es necessita cap material adhesiu per mantenir-los units. Tanmateix, dins no es podia fer ni fotografies ni gravacions, aleshores us deixaré algunes fotografies que trobi per internet. Seguidament, vam anar al Dongung Palace, un dels llocs més màgics de Gyeongju. Aquest era un palau secundari per als prínceps de Shinla, però també es feia servir per celebracions reials i rebre ambaixadors. El Palau Dongung és famós per la seva bellesa a la nit, quan els seus pavellons es reflecteixen a les aigües del llac Bolji. Originàriament es deia Anapji, que significa llac de les oques i els ànecs. El nom es va canviar a Wolji, l'estany on es reflecteix la lluna. Durant les excavacions arqueològiques es van trobar aquí més de 30.000 artefactes que mostren la riquesa cultural i les connexions internacionals de Shinla. El tercer dia, com que ja havíem visitat quasi tot el que volíem veure, vam anar a la recerca de la pagoda de Gyeongju. I aleshores vam arribar al punt on el Maps ens indicava que hi havia la pagoda. Aleshores vam veure que la pagoda va ser cremada pels japonesos i només es conserva la base. I les fotografies que apareixen de la pagoda de Gyeongju a internet són tan sols reproduccions 3D. Una altra curiositat sobre Gyeongju és que una de les seves especialitats locals és el pa de Gyeongju. El pa de Gyeongju és un dolç tradicional farcit de pasta de mongeta vermella. Aquest pa és famós a tot Corea per la seva història i la seva recepta única que es remunta a més de 70 anys. Avui en dia és un souvenir clàssic per qualsevol que visiti Gyeongju. Aquí us deixo uns exemples de la gran varietat de botigues que et pots trobar on tan sols venen pa de Gyeongju. Com hem dit, Gyeongju va ser la capital del regne de Shinla, que va governar la península de Corea durant més de 1.000 anys, des del 57 a.C. fins al 935 després de Crist. Durant aquest temps, Gyeongju es va convertir en un centre econòmic i cultural, atraient comerciants de la Xina, el Japó i fins i tot d'Aràbia. Shinla va rebre influències de llocs llunyans amb béns de luxe, perses, tècniques d'artesania egípcies i fins i tot la música i els espectacles de l'Àsia Central que van deixar la seva empremta en la ciutat. Segons manuscrits recopilats de l'època, Gyeongju va arribar a ser la quarta ciutat més poblada del món. Gyeongju és un d'aquells llocs que a mi em va deixar sense paraules. Té una màgia especial on cada temple, pagoda o llac et transporta a una altra època. Però alhora és una ciutat plena de vida, amb carrers moderns, botigues locals i és famós el pa de Gyeongju que heu de tastar sí o sí. M'encanta la sensació de tranquil·litat que respira. Gyeongju no és només pels amants de la història, és per tothom qui vulgui connectar amb un passat fascinant, però també gaudir d'un present vibrant. És una ciutat que et convida a explorar-la i descobrir-ne cada racó.
De debò que si teniu l'oportunitat de venir a Corea, poseu Gyeongju a la vostra llista. Us prometo que val la pena i que us deixarà records que sempre tindreu amb vosaltres.